L'editorial santcugatenca Publicacions Tomàs ja ha enllestit el Calendari dels Pagesos 2020, un llibret que enguany fa 159 anys que s'edita i que ja es pot comprar als quioscos i a llibreries de tot el país. Sentimentalment és una cosa molt bonica, perquè és, no sé, seguir un producte que ja té segle i mig i que encara segueixi tenint la seva validesa, no només perquè és tradicional, sinó perquè té continguts vàlids, té informació útil per la gent que el compra, a mi em satisfà molt, la veritat. Aquesta publicació és un almanac que ofereix informació agrícola, astronòmica i sobre cultura, tradicions i, sobretot, molta informació útil i variada. Perquè té des de càlculs astronòmics, té versos, poesies, intentem rescatar del refranyer tots els refranys interessants relacionats amb la vida agrícola, temes culturals, curiositats. L'altre dia em deia una persona, per exemple, diu, és que aquest calendari el tinc tot l'any i encara ara, de tant l'obro, i encara descobreixo alguna coseta que no havia vist, no? És a dir, té tanta varietat d'informació i tanta quantitat de coses que sempre van apareixent cosetes noves, no? Un dels emblemes del calendari dels pagesos és la portada, amb la roda perpètua, que pronostica quins anys seran, pel que fa al cultiu, fèrtils, molt fèrtils, estèrils o molt estèrils. La roda perpètua està extreta d'un llibre molt antic, del 1700 i poc, i d'un manual d'agricultura de l'època, que va tenir molt èxit, que s'escrivia des de Perpinyà, però que se'n van vendre per tota Europa. A més, el calendari dels pagesos 2020 conté un nou al·licient, un pòster de plantes aromàtiques i medicinals que inclou al seu dors el tradicional calendari de paret amb les festes i llunes de tot l'any. El calendari de paret, poc ens ho esperàvem i està tenint molt èxit, perquè és un calendari general que te'l penges a la cuina, no? I el pòster de plantes aromàtiques i medicinals són dibuixos originals d'una persona que és la que ha creat la xarxa del Parc de les Olors a Catalunya. Aquí està explicat, si algú vol saber el que és, que ho llegeixi, perquè és molt interessant. I ens ha fet aquests dibuixos expressament per aquest calendari. Aquesta edició també reuneix diversos articles a temes d'actualitat, com ara el dedicat a l'any de traspàs. El calendari de pagesos és la publicació en llengua catalana que fa més anys que s'edita ininterrompudament. S'edita des de l'any 1861 i fa 45 anys que s'edita per la família de l'actual editor santcugatenc.